aquesta exposició ens recorda que hi ha molta feina per fer i el que està passant a altres països també d'una altra manera també passa a casa nostra i ens recorda la importància d'organitzar-se, la importància dels sindicats, del paper dels sindicats i de que necessitem molt més treball cooperatiu entre tots els sindicats i aquesta lluita continua, no és una lluita del tercer món, és una lluita de tots els treballadors i treballadores.